Xbox. Germans i cosins germans de la llum, que gairebé tot ho pot. Per la glòria de Bumael, es pot saber qui ha sigut? Com us he de dir que no jugueu a béisbol al temple? Tu! Apropa't, germà. Digue'm, de quin color és la meva dentadura? Ho sento, és que confoc alguns colors. Soc daltonià, vostè ja ho sap. Com que daltonià? El nostre germà Carcael s'està inventant paraules en arameu. Stop! Posseït! Però què diu? Jo no estic posseït. Deia la Fael, tots aquells posseïts pel dimoni giraran el cap com a mínim 360 graus. Quan vulgui, germà. Ho veu? No puc més. Ho veuen? Està posseït! Mal esperit! Surt d'aquest cos! Veieu aquest cor? És impur! Escolteu, Carcael, parlant en arameu. El nostre deure, germans, és netejar d'impureses aquest cor posseït. Merda, el meu rellotge. Ah, Whitel! Carcael ja no està posseït! Moltes gràcies!